Coses en el meu despatx de psicologia que tenen sentit. Sempre podem tenir l'opció de seure en una taula o bé en sofà i en cadira, com sigui més còmode per la persona. Tinc sempre preparada aigua i també puc oferir-te te o caramels. I, per suposat, un imprescindible de teràpia, mocadors, que sempre va bé tenir-ne mà. També tinc una col·lecció de diferents fitxers, diferents joguines, per si t'és més fàcil parlar quan tens coses a la mà i pots anar manipulant mentre parlant de temes delicats. Un emocionari, un diccionari per comprendre millor les diferents tipus d'emocions, com ens fan sentir. Si us agrada i en voleu un per vosaltres, l'editorial és Palabras Alades i es diu tal qual, emocionari, digues el que sents, el teniu en català, en castellà i en anglès també. També tinc rodes d'emocions, estratègies d'afrontament, escàners corporals i diferents infografies per ajudar-te a comprendre millor el que et passa. I si hi ha alguna coseta que no tinc preparada, sempre paper meu per poder escriure i d'aquesta manera ordenar millor el que tenim al cap. Espero que us hagi agradat aquest petit tour. Si teniu dubtes, suggerències o qualsevol comentari, us llegeixo.